Estireu-vos, que ens queden pocs metros. Estireu-vos cap allà, que queden pocs metros. Digues que despleguin els mocadors grocs. Bueno, fer la que agarre, la rosca de les bruixes, però si fa no fas el mateix. Han sigut prou o no? Sí. Ho has deixat tot? Sí. Què és com se diu la música aquesta? Nabucco.